Infomas, Infomas, Infomas. Notícies del Mas. Guinardó. Bona tarda, entitats, grups, veïns i veïnes. L'any 2020, sens dubte, ha estat bastant complicat i volem començar aquest Infomas especial Taula del Mas revisant una mica com la pandèmia ha afectat la vida al casal i a les entitats i grups que s'hi allotgen. Dins vídeo. Al març de 2020, el casal tanca les seves portes degut a la pandèmia mundial de la Covid-19. Durant els mesos que dura el confinament total, l'equip tècnic es volca en el treball intern, la feina burocràtica, nous protocols, actualitzacions, memòries i avaluacions, treballant en línia i sense perdre el contacte amb les entitats i grups. Al juny s'inicien processos de desinfecció i adaptació del centre amb noves mesures i senyalètica, accions prèvies a la nova apertura i realització gradual d'activitats culturals a la casa. Vam poder retrobar-nos amb les mesures necessàries, però al juliol la presencialitat es va veure de nou afectada. Al setembre tornem a disfrutar de certa normalitat, tot i que amb aforaments molt reduïts, inscripcions prèvies, fins que una nova elevació dels casos de contagi obliga a un nou cessament de les activitats. Des de les festes de Nadal patim de nou una sèrie de restriccions més severes, però esperem en breu poder ser més presencials. Pendents de la nova realitat i els seus canvis constants, mirem d'adaptar-nos sempre sense perdre el contacte i mirant d'oferir noves eines per tal que les entitats puguin seguir amb la seva activitat. Connectem en directe amb un dels nostres informàtics. Gravant? Bona tarda, Cristina. Al Casal Mas Guinardó disposem en aquest temps de penúries d'un nou servei per les entitats. Disposem d'una nova aula virtual, un Zoom, que està a l'abast de totes vosaltres, que ens el podeu demanar i podeu tenir l'assessorament pertinent. Coneixeu la taula de suport mutu del Guinardó? Connectem en directe per conèixer millor aquest projecte. Endavant, Xapu! Bon dia, Cristina. Aquí estem al Casal Mas Guinardó amb el Josep Busquets, un referent del barri i també representant de la cooperativa cultural Roca Guinarda. Josep, moltes gràcies per venir a l'Infomas. Ens podries explicar una miqueta el que estem fent a la taula de suport mutu? Bé, jo penso que és una iniciativa extraordinàriament positiva perquè aborda aquelles necessitats que d'alguna manera existeixen, són reals i que venen produïdes per la situació de pandèmia que vivim. Per tant, és evident que això crea unes situacions dramàtiques per a molta gent i aquesta taula de suport mutu ajuda, a través de projectes que hi ha diversos, a atendre i a atendre aquesta gent, en definitiva. No podem esperar que altres instàncies i en el temps puguin esdevenir-se, sinó que són realitats ja permanents. Permanents, vull dir immediates, no? Tant de bo no siguin permanents, que puguin superar-se. Tant de bo. Moltíssimes gràcies, Josep. Un plaer participar en tot aquest tema. Xapu i Josep Busquets, Casal Mas Guinardó, tornem la connexió. Gràcies, Xapu. Malgrat els temps d'incertesa, no tots són canvis, i ens plau comunicar-vos que l'equip tècnic continuarà gestionant el casal com a mínim 2 anys més. Com sempre, tanquem l'Infomas amb la connexió amb l'home del temps. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Cristina. La teva veu és la casa de la paraula i de la informació. La previsió del temps, és una incertesa, com sempre. El que sí que estem desitjant és que tornin els temps en què la taula del Mas i les activitats del Mas siguin presencials. Xapu, Mas Guinardó, bar del Casal Mas Guinardó, que per cert ja està obert des de setembre, amb els horaris que deixen aquesta penyuca del Covid i tal. A que sí? Infomas, Infomas, Infomas. Notícies del Mas. Guinardó.